Guardiola TV, el podcast de referència. Cada diumenge a 2:15 de la nit, amb Guillem Guardiola. Hola, què passa? Benvinguts de nou a Guardiola TV, benvinguts de nou al podcast de referència. Albert Om, gran periodista i comunicador de casa nostra, com estem? Què tal? Molt bé? Tot bé? Content, sí. Ens vam conèixer al Podfest, el festival A de podcast Roses. de la Costa Brava, a Roses. Allà vas tirar la canya? Correcte. Nosaltres, amb en Gerri, engegàvem el Sí. festival, l'obríem, i després anàveu vosaltres amb Què t'ha passat? Què t'ha passat Amb Joan Maria Pou. Ja et vaig dir que nosaltres estàvem de públic, estàvem veient-vos i vaig dir que m'havia agradat molt, tant tu com en Gerri. Sí. Per què us va agradar tant? O per què et va agradar tant? No ho sé, em va agradar la conversa, em va agradar com ho portaves, em va agradar també en Gerri, em va semblar que no era un convidat fàcil per tu, perquè a vegades contestava molt curt, a vegades... Vull dir, això, clar, has de tenir reflexos, no? T'has de saber, Però sí, contestava molt bé. Contestava curt, però molt bé. I llavors havies d'estar molt al cas del que et deia ell, no? Perquè, clar, jo crec que en una entrevista, si estàs mirant el paper, ja l'has parida. Es perd. Perquè has de mirar els ulls dels altres, has d'escoltar, perquè potser t'està dient una cosa i tu ja estàs pensant quina és la següent, no? I, bueno, no sé, em va agradar. A les teves entrevistes, Albert, Sí. mai portes paper, tu? Jo intento no portar paper, però ho porto molt preparat. O sigui, són dues coses diferents. Que a mi m'agrada... O sigui, jo quan veig gent, per exemple, a la tele, no? Quan veig gent que surt amb un piló de fitxes així esgruixut, penso, hòstia, se'm fa feixuc veure allò, no? Però això no vol dir que jo no m'hagi treballat aquelles fitxes igual que aquella persona, o més, potser, saps? O sigui, tinc la sensació que t'has de preparar les coses, allò és un camí, el guió, i bueno, doncs igual com quan agafes un camí, que, no? O com els gossos, no? Saps allò que fan? Els gossos comencen per aquí, llavors tornen al camí una estona, tornen a anar cap allà, doncs, bueno, jo crec que la gràcia de l'entrevista és aquesta, que no surti ben bé com tu pensaves. Per mi, Albert, com pots entendre, clar, aquest feedback, no?, que em vas mostrar al final del meu podcast allà, al Podfest de Roses, clar, per mi va ser un gran honor, perquè hem nascut veient-vos per la televisió, no?, per la tele, a persones com vosaltres. Però jo he nascut veient unes altres, saps? Vull dir, aquesta és la gràcia, que a vegades et penses que el món comença i acaba amb tu, no? I hòstia, no. A mi m'ha agradat molt, per exemple, mirar enrere, mirar els que van fer-ho abans que nosaltres, no? Sempre m'ha agradat i trobo que és de justícia, i també m'agrada mirar endavant, no? De dir, hòstia puta, clar, la Maruja Torres deia una cosa, cada dia en neixen de més joves. Bueno, doncs és això, no? Cada dia hi ha maneres de fer diferents, ja no sé què, i, hòstia, està bé això. El que passa que si no m'hagués agradat no t'ho hagués dit, saps? Vull dir que no haguessis dit res i ja està. Exacte, sí. Som-hi, entrem de ple en l'entrevista, aquesta entrevista que es preveu mítica, emblemàtica i icònica. Qui és l'Albert Om? Qui és l'Albert Om? Doncs no sé, vull dir, una persona que treballa i que ha pogut treballar tota la vida d'allò que volia de petit, i que ha tingut molta sort, diguem, d'això. Jo porto més de 40 anys, diguem, amb premsa, ràdio, tele, fent 1000 coses diferents, però totes relacionades amb aquesta feina, que és collonuda, que al final és conèixer altres persones i acostar-te a altres maneres de fer. No? Creus que és sort, però, Albert? Bueno, jo crec que hi ha una part de sort, sí, no. Jo crec que hi ha gent amb tant o més talent del que tinc jo que potser no ha pogut treballar d'això. O sigui, ja no dic que no hagi tingut, perquè clar, aquí hi ha coses diferents, diguem, no? O sigui, jo vaig estar 13 anys, els meus primers 13 anys de periodisme, treballant a la premsa comarcal, treballant al 9-9. Okay. Clar, allà no et coneix, o sigui, et coneix la gent de la comarca, diguem, no? Però no tens una repercussió pública quan comences a sortir a la tele i llavors sembla que hagi nascut un bolet de cop i volta, no? Vale. Llavors, el que jo dic és que hi ha molta gent molt bona que no treballa en mitjans amb tanta repercussió com he treballat jo, i hi ha molta gent molt bona que potser no s'ha pogut dedicar a això, que en un moment determinat ha hagut de tirar la tovallola. Vull dir que sí, que una part de sort hi és, sí, clar. Ara mateix, Albert, en quins projectes estàs posat? Ara mateix estic en una fase, diguem, de no tenir un programa diari. Jo entre ràdio i tele he fet 16 anys de programa diari. I quan es va acabar Islàndia fa 2 temporades, a RAC1, després de 7 anys,
doncs, bueno, he tingut ocasió durant aquest temps de poder tornar a entrar amb la roda aquesta i he vist que això no és el que em ve de gust ara, no? I que em ve més de gust, doncs, fer coses o que no he fet o que no representin un compromís diari pels propers 5 anys, per entendre'ns, no? I llavors estic, per exemple, fent unes entrevistes setmanals també al diari Ara, que també tant en format paper com en format vídeo, entrevistes són les coses que a mi més m'agrada, estic col·laborant amb l'Ostrell de Catalunya Ràdio, estic engegant un podcast, allà on ens vam conèixer amb el Joan Maria Pou, que això també és una cosa que a mi em connecta. Fixa't, és curiós això, perquè jo porto molts anys dirigint programes, entrevistant a gent, llavors això, una mica el que es tracta és de centrar la pilota perquè l'altre remati, no? Quan dirigeixes tens col·laboradors, doncs tu centres, l'altre remata, no? Quan entrevistes tu centres, que és la pregunta, i l'altre remata. Dones l'assistència, no? Exacte, Podríem dir? dones l'assistència. I aquí no, aquí en el podcast aquest em toca rematar, d'alguna manera. Els dos, no? Sí, els dos, fins i tot et diria que més jo, perquè ell, com que ho fem a la seva cocteleria, és més com l'amfitrió, diguem, no? Ell posa li toca més el paper, el recurs. Li toca més el paper aquest de dir hola, no sé què, i jo tinc un paper com més secundari, diguem, que em permet rematar. I això em recorda molt, tu no havies nascut, però un programa que es deia Malalts de Tele, amb el Toni Soler, que va ser el meu primer programa a la televisió, diguem, i que em tocava fer aquesta feina també, no? La rematar, i bueno, no sé, bé, m'ho estic passant molt bé, la veritat. Jo el que vull ara és fer coses que em vinguin de gust. L'entrevista, en general, seria potser el recurs, no? L'eina que més està caracteritzat, no? L'entrevistador, no? Sí, a mi m'agrada molt, perquè en el fons és... Què estan anunciant ara aquí? Ara està passant, no sé si això ho capten, però estem... No sé què estan anunciant ara mateix. Per aquí al carrer, amb uns altaveus, vull dir, a Barcelona... I feia molt que no... Això abans sí que passava, que sí? Clar, bueno, i als pobles encara podria passar, diguem. Vols dir? Bueno, no sé, al meu poble encara podries veure algun poble que passen amb el cotxe, amb els altaveus, a anunciar el partit de futbol, no? Però aquí a Barcelona, no sé. Una altra forma de publicitat, podríem dir. Sí. Bueno, em comentaves el tema de les entrevistes, eh? Sí, a mi m'agrada, perquè es coneix gent. Sí, també. I a mi m'agrada molt la gent, molt. Vull dir, si no t'agrada la gent, aquesta feina no t'hi dediquis. Podem plegar, no? Sí, podem plegar. Es nota. Jo crec que quan algú fa veure que li agrada a la gent però no li agrada, jo crec que això es nota. Es veu aquesta falsetat, potser, no? O sigui, s'acaba de veure que no ho acabes de gaudir, no? Sí, que sembla que estiguis molt interessat, però no... Mira, jo dic una cosa, quan fèiem el convidat... Sí? Clar, el convidat era 2 dies a casa d'algú. Llavors, clar, la càmera no estava engegada a les 48 hores. Estava engegada moltes, però no a les 48 hores. I, per exemple, hi havia un moment que, a l'hora de dinar, no? Molt bé. Doncs les càmeres gravaven mentre jo dinava amb la família d'aquella persona, no? Però llavors, al cap de mitja horeta o així, ja tenien els planos i tal, se'n anaven ells a dinar al bar del costat i jo em quedava dinant amb la família aquella sense càmeres. Clar, jo havia de ser el mateix sense càmeres que amb càmeres. Clar. Perquè si no diràs, però què passa, aquest tio només és simpàtic quan té el llum vermell de la càmera engegat, no? Desapareix el llum vermell i posem-me les cares, no? Aquest tio o se'n va o a mi no m'emprenyeu ara ja, no? Vull dir que sí, que jo crec que per aquesta feina que t'agradi la gent és fantàstic. Albert, aquestes entrevistes que estàs fent ara setmanals, entenc, Sí. amb el diari Ara, són personatges importantíssims, no? Sí. He vist... Mira, jo, per exemple, a Islàndia, als 7 anys d'Islàndia, no vaig entrevistar gent coneguda. Tenia molt històries, diguem, no? Històries humanes i no m'importava que fos gent coneguda o no. Fou famosos, sí. Sí, i en canvi ara, doncs també per canviar, doncs estic entrevistant gent coneguda, diguem, no? I, bueno, això també és buscar-te coses que si has estat uns anys fent una cosa, llavors dius, hòstia, doncs va, ara ja això... Jo crec que, per exemple, quan vam començar amb Històries Humanes a Islàndia hi havia poca gent que ho feia i vam obrir com un camí i ara crec que hi ha massa gent en aquest camí, saps? O que ja no hi puc aportar res més, jo, en aquest quin camí? En el camí d'històries humanes anònimes, per entendre'ns, no? Vull dir que això, jo crec que el camí era més verge quan vam començar i que llavors dius, hosti, doncs mira, ara crec que ja està més transitat, doncs hem de buscar un altre, diguem, no? Albert, precisament al diari Ara tens una entrevista amb Joel Joan,
que també té entrevista en aquest podcast. Sí, m'ho vas dir. I em va fer molta gràcia perquè... Gran personatge per entrevistar, no? 100%. Sí. I Joan deia que, bueno, es queixava en certa manera de que TV3 havia fet un càsting, no?, i l'havien donat directament al Dani de la Orden, no? Bueno, no era ben bé així. O sigui, TV3, ara, si tu vols fer un programa a TV3, has de presentar-te una cosa que en diuen la crida. O sigui, ells diuen, necessitem sitcoms, necessitem programes d'entreteniment, necessitem, no sé què, llavors totes les productores que vulguin poden presentar el seu projecte allà, no? I llavors reuneixen una comissió d'experts, doncs reuneixen i trien quin d'aquells projectes és el millor per cada cosa que ells han convocat. Què deia el Joan? Diu, a mi em van contactar per dir-me, ei, que obrim la crida de sitcoms, ens agradaria que t'hi presentessis. I el Joan deia, jo m'he de presentar això, vull dir, jo hauria de ser el jurat en tot cas, però jo no m'he de sotmetre a l'opinió d'un altre, diguem. 100%. I llavors això li van acabar donant al Dani de la Orden. I ell deia, m'està molt bé que li donin el Dani de la Orden, però que no facin tota la comèdia aquesta. Però em va fer gràcia perquè et va dir, deixa'm anar amb la polla per un rato. Sí. Bueno, Joan, clar, sí. Bueno, perquè a vegades, hòstia, jo per exemple un gènere que he tocat poc és el dels polítics. Poc per no dir gens. I a vegades penses, hòstia, per què ens agrada tant quan surten converses de WhatsApp dels polítics? Perquè allà diuen la veritat. I això no hi estem acostumats, diguem, no? I llavors, jo crec que agraeixes quan algú parla i diu el que pensa, saps? I no guarda tant les formes com un altre, no? És que jo crec que la gent ara mateix el que busca i el que més li agrada, el que més consumeix, no? És a dir, els podcasts, per exemple, per què estan triomfant tant a Catalunya? Per què? A veure, explica-m'ho. Perquè funcionen. I jo, per exemple... Però per què? Perquè Pensem-hi. La meva reflexió és aquesta, Jo, per exemple, porto menys de 2 anys. I, evidentment, hi ha d'haver gent que li agrada, no? Si no, no estaria funcionant així. Però jo crec que el secret i una de les claus és parlar com la gent del carrer. I parlar de forma desenfadada. Per poca comèdia que vulguis fer, és veritat que hi ha mitjans que sembla que en facis una mica més que no pas aquí al podcast. Tot i que també podríem dir que el podcast té la seva pròpia comèdia, És a dir, no sé, tu que coneixes els esports una mica, no?, per exemple. Jo quan veig... No, que, per exemple, a tots aquests youtubers, streamers, que segueixen aquesta cosa tan rara, que és que ells estan veient el programa el partit de futbol, tu com a espectador no, i tu els estàs seguint amb ells a veure quina reacció tenen mentre ells estan veient el partit de futbol, no? Jo a vegades penso que són molt exagerats, que es nota molt que tenen una càmera allà, saps? Que voler ser natural no és renegar cada 2x3 ni tirar una cadira per terra, no? Vull dir, això tampoc és voler ser natural, perquè llavors jo els hi veig la trampa, també, moltes vegades. Potser el secret, Albert, perdona, és que actuar de forma igual, tant si hi ha el rec gravat o no? Jo crec que això és una cosa que hauria de ser així. És veritat que a vegades els mitjans clàssics, per dir d'alguna manera, tenen com una mica més... Hola, bona tarda. Massa formalitat, aquí, no sé què, saps? I el teu to, quan has mirat a càmera, ja era un altre. Clar. Ei, què passa? No sé què, tal, que aquí tenim una entrevista mítica, no sé què, tal. Bueno, és un altre. També amb el temps pot acabar sent això, diguem, un to encarcarat de youtuber, Vull dir que això és... En tot cas, és veritat que jo crec que això dels podcasts hi ha un punt que jo crec que també a la gent li agrada tenir la sensació que la comunicació és horitzontal, que no és vertical, diguem, no? Que darrere teu no hi ha un gran mitjà, no hi ha grans calés, no sé què, perquè tu el que estàs fent ho podries fer amb un gran mitjà. Vull dir que no hi ha res en el contingut del que fas que no es pogués emetre en un gran mitjà, però es llegiria diferent, diguem, no? I llavors jo crec que està bé que aquesta cosa així. No sé, nosaltres també som els primers sorpresos, que hem començat al febrer, o sigui, fa mig any, encara no, del podcast aquest que t'ha passat amb el Joan Maria Pou. El fem en un lloc on hi caben 60 persones, el primer dia se'ns va desmadrar de gent, ara ho fem amb reserva, però al cap d'un minut ja no queden entrades quan ho posem a la venda no, perquè és gratis, la gent ve allà i fa una copa i llavors paga la copa i ja està, diguem, no?
i ara ens estan sortint bolos a altres llocs per anar-ho fent en directe. Vull dir que sí, que hi ha alguna cosa que la gent... És un moment de podcast, diguem, ara aquí, i de podcast en públic, també. Sí. I en català. En català això està molt bé. Nosaltres ho diem, també, quan... Em sembla que a Roses ho vam dir, sí, és un podcast més, n'hi ha molts. Bueno, i què passa? És més elecció per triar, no? Més elecció, més elecció, perquè vull dir, més elecció, més... Perquè, hòstia, tenir més oportunitats en català de consumir coses, tinc la sensació que no n'hi ha mai prou. Llavors la gent ja selecciona si allò li agrada o no li agrada, saps? Albert, has treballat evidentment en molts programes, no? Podríem dir el Club, el Convidat, Islàndia, tele, ràdio... Amb quin et quedes de tots? Poder canviar. Poder canviar. Poder anar canviant. Vale. Jo crec que aquesta és a dir, no et quedes amb cap? Amb un mitjà, vols dir? Amb un mitjà o amb un programa? No ho sé, per mi hi ha dos programes, de tot el que he fet, per mi n'hi ha dos que són inesborrables, que és El Convidat a la tele i Islàndia a la ràdio. Vale. Si em dius, hòstia, quins dos programes? Doncs mira, em quedaria amb aquests dos. Però dels altres també hi trobaria coses que em van fer disfrutar molt i que jo crec que en el seu moment doncs van tenir una certa importància, diguem, no? Però sí, em quedaria amb aquests dos. El Convidat, quin record en tens? Perquè jo crec que ha d'estar molt guapo aquest tipus de programa, d'anar allà, passar les hores amb la família, amb el convidat, no precisament? Com ho recordes? Sí, perquè va més enllà del que és un programa de televisió, perquè hi passes 48 hores, perquè és molt intens, perquè és com si et submergissis allò, fotessis submarinisme, baixessis a 800 metres, no te'n recordessis de res de la teva vida i al cap de 2 dies tornes a sortir a la superfície i dius, hòstia, clar, jo tenia una nòvia, tenia una vida, no sé què, vale, tornem allà, no? Perquè ara he estat en una altra vida, no? Però sí, era un programa molt intens i de record molt xulo. I a més fa molts anys, o sigui, ara fa 10 anys que es va acabar El Convidat, que es va acabar el 2015. Va ser de 2010 a 2015, 5 anys. I hosti, ara encara veiem algun programa que el reemeten a vegades a TV3 i dissortadament es mor algun dels protagonistes o no sé, o l'estiu passat els van reemetre tots, una altra vegada els han reemès, o sigui, va camí de plats bruts una mica, I hòstia, el veiem i pensem, doncs encara aguanta, i no sempre quan fas una cosa, al cap de 10 anys tu mires i dius, hòstia, això no... I t'emociona veure això. Sí, clar, sí. Albert, quin és el convidat que guardes amb més bon record, o aquella entrevista que dius, aquesta em va marcar, del convidat, Mira, te'n diré una que, per l'entrevista, però per tota l'experiència, que és el Marc Gasol a Memphis. Vale. O sigui, quan ell jugava als Grizzlies, anar-te'n a Memphis, amb tot l'equip, que érem 6 persones, que ja portàvem temps junts, que érem amics, hòstia, anar-te'n allà, un d'ells que va venir és l'Eloi Vila, que ja el coneixes del cotxe, no? I, bueno, no sé, en fi, anant-se'n allà, el Marc i la seva dona ens van rebre molt bé, em va caure, per mi va ser un gran descobriment, el Marc Gasol. No sé, va ser una cosa especial aquells dies allà, sí. Marc Gasol ens quedem, Bueno, Marc Gasol, ja et dic, per tota aquesta cosa, sí. Jo recordo també l'entrevista amb la Pilarín Vallès, sí, no, el cas que... Bojan Kirkic... Bueno, el Bojan, clar, amb el Bojan... És que hi ha gent que després del convidat hem sigut amics, diguem, no? I el Bojan és un d'ells, però la Marina Rossell, clar, ens vam anar a casa del George Moustaki a París, que va ser l'última entrevista abans de que es morís, i amb la Marina també a partir d'allà vam tenir una relació, però el Quim Monzó, bueno, en fi, és que ara començaria i te'ls diria tots. Saps què passa? Que tots els que vam fer 65, quan vam fer-los estàvem molt convençuts, tant ell com jo, o ella i jo, que el volíem fer. Entremig en van caure molts, perquè ells tenien molts dubtes, perquè els dubtes que tenien llavors ens feien tirar enrere nosaltres, perquè deien, home, sí, però clar, a casa no, sí, però la meva parella no, sí, però no sé, saps? Vull dir, llavors, quan un cop ho vam fer, ho vam anar passant-ho bé tots dos i va estar molt bé. No sé, Jordi Pujols, que clar, és que n'hi ha 1000, sí. Albert, quins t'hauria agradat poder fer? Buah, molts, perquè o sigui, em vam fer 65 i em vaig intentar 65 més. Saps? Que no sé,
començant. Per exemple, Joaquim Maria Puyal, que ell, a més, havia fet un programa a TV3 que es deia Un tomb per la vida als anys 90, que era una entrevista de plató, però era una entrevista també molt llarga, no sé, i era com un tomb per la vida el convidat reversionat, diguem, no? Aquest seria un, però vaja, molts, el Pep Guardiola, la Mercedes Milà, sí, molts. I el convidat... I es podria tornar a fer, perquè ara n'han sorgit, clar, imagina't, amb 10 anys, hi ha molts personatges nous que es podrien fer, sí. Convidat, això com a curiositat, amb la casa més desordenada? Amb la casa més desordenada? Hòstia... El convidat més despistat va ser el primer, Eduard Ponset, Vale. que era el primer que gravàvem i que servia com de programa pilot, també, no? Com Però ja pilot, valia, sí. però ja valia, I era el saps? primer, sí. I era el primer. I llavors, clar, pensàvem, hòstia, com ho hem de fer, això? Clar, nosaltres vam plantejar, clar, hem de tocar el timbre abans d'entrar, no? Vull dir, perquè clar, ens han d'obrir, no sé què, era una casa a prop de la Bisbal d'Empordà, i a Fonteta, i, bueno, va, sí, no sé què, ho farem així, em graves arribant amb la maleta, llavors el plano tocant el timbre, i, bueno, a partir d'aquí, doncs, a veure què passa, no? I truco el timbre, m'obre una dona que es deia Carmen, i diu, no, el senyor Ponset no està. I dic, hosti, aquesta no l'havíem previst, o sigui, podia obrir ell, podia obrir un altre, però clar, comptàvem que hi seria, i va tardar una hora a arribar, perquè venia de Barcelona encara. I llavors, clar, el convidat més despistat jo diria que el Ponset, aquells genis absolutament despistats que... I llavors el format, això passa a vegades amb els formats, que tenia una cosa especial, que si una frase es deia allà en aquell format, potser 10 anys, al cap de 10 anys te'n pots en recordar. O sigui, el Ponset va dir, no està demostrat que jo em moriré mai. Sí. Saps? I això potser ho havia dit en algun plató, en alguna entrevista. Potser m'ho havia dit a mi en una altra entrevista, jo n'hi havia fet moltes i havia passat així. Però allà, gravat d'aquella manera, a la cuina de casa seva, amb una conversa final, no sé què, doncs fa que et quedi gravat. Això, si això sapiguessis la fórmula, no, ho faria sempre. Albert, i tal com ho narres i com ho recordes, es nota que hi guardes un cert sentiment d'emoció, eh? Sí, home, i tant, sí. No, jo, per sort, hòstia, amb tot el que he fet, guardo bona relació, saps? Hagi anat més bé o hagi anat més malament, però, hòstia, quan faig una cosa, m'hi foto a fondo. Vull dir, no sé fer les coses a mitges. Per això, a vegades, m'ha costat molt compatibilitzar ràdio, tele, no sé què, saps? Hòstia, si faig una cosa n'he de deixar una altra perquè vaig a fondo amb allò, sí. Albert, fa molts i molts anys hi va haver una entrevista que va jugar una mica de polseguera amb Pepe Rubianes, que va dir, a mi la unitat d'Espanya me suda la polla. Continua. No me'n recordo què més va dir, eh? Jo tinc aquesta frase, Per davant i per detrás. Vale. Clar, com va anar això? Ara que ja fa molts anys, perquè també es va arxivar la causa, però hi va haver una denúncia pel mig. Sí, no. Va ser molt desagradable, allò, molt desagradable. Allò era el 20 de gener de 2006, ens hem de situar en plenes negociacions, en un moment políticament conflictiu amb la relació amb Espanya, amb un altre d'aquests moments, però aquell moment ho era, govern tripartit, govern de Pasqual Maragall, que decideix fer un nou estatut. Un nou estatut que vingui a dir, escolti, nosaltres volem estar a Espanya, però hi volem estar a la nostra manera. Per tant, reconeixi'ns com una nació, com no sé, bla, etc. I governava Zapatero a Madrid, que va dir, aprovaré l'estatuto, que apoyaré l'estatuto... Sí, la famosa frase, no? En fi, tot aquest rotllo. Llavors, això va fer que el PP... Et dono una mica de context, potser m'allargaré perquè ho entenguis, no? Va fer que el PP recollís firmes per tota Espanya contra l'Estatut, contra els catalans... Bueno, sí, una campanya molt desagradable. I bé, el Rubianes, el meu programa, el club, havia vingut tantes vegades. O sigui, Rubianes, jo vaig fer un estudi d'això, ara no sé quina és la classificació, però en aquell moment hi havia els 3 personatges més entrevistats de Catalunya, a TV3 eren Jordi Pujol, Pasqual Maragall i Pepe Rubianes. Això, els primers 20 anys de TV3. Amb la qual cosa jo li vaig dir, Pepe, tu seràs el proper president, diguem, perquè aquests dos ja ho han sigut. Bé, en fi, a part de la conya aquesta, dic, bueno, t'he entrevistat tantes vegades que el que farem serà que jo agafaré les fitxes d'altres entrevistes que he fet d'altres persones que han passat per aquí al programa i repetiré la mateixa pregunta. Les preguntes, no? I llavors,
jo primer li dic, no sé, agafo una fitxa, en recordo una. Va venir Isabel Pantoja i li vaig preguntar si t'agradaria viure 200 anys. Què contestes tu? Va venir Josep Piqué, que era el líder del PP en aquell moment, del PP a Catalunya, i li vaig preguntar vostè què en pensa de la unitat d'Espanya. I aquí és on el PP comença la seva resposta, era un programa en públic aquell, a mi la unidad de España me suda la polla por delante y por detrás, así les exploten los huevos y les queden colgando en el campanario, bla, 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 bla. Jo ric perquè ell feia un tall del seu espectacle al teatre del Rubianes Solamente, que el dedicava normalment a l'inventor del trabajo, li deia tot això, doncs ara agafava aquelles paraules i les aplicava a la unitat d'Espanya. La gent va riure, va aplaudir, i jo dic, vale, Pepe, ja n'hi ha prou, no sé què, ja està. No va passar res durant una setmana, res, ni una trucada de ningú queixant-se, res. Fins que aquell fragment el va agafar el Federico Jiménez Los Santos, que treballava a la COPE a Madrid en aquell moment, i va començar a circular aquell fragment fora de context, diguem-ne. I a partir d'aquí es va desfermar tot, diguem-ne, i el PP havia d'estrenar una obra a Madrid, la van boicotejar, ell ho va passar molt malament, jo tenia amenaces de mort, però és que ell en tenia 50.000 vegades més. Ens van presentar una denúncia després, judicial, per ultraje a Espanya i un delito de odio. De odio, sí. Delito de odio i ultraje a Espanya. I ens ho va presentar una associació que es deia DENAES, que el president, en aquell moment, a mi no em sonava el nom, em sonaven altres noms de l'associació, hi havia el Vidal Quadras, hi havia el Sabino Fernández Campo, hi havia l'Amando de Miguel, però el president era Santiago Abascal, el que ara és de Vox. Però en aquell moment jo no el situava, i llavors amb els anys dic, hòstia, deixa'm anar a buscar la... Aquest tio em sona, no? Clar, aquest tio és el que ens va presentar la denúncia en aquell moment, no? Bueno, vam haver d'anar a declarar, es va arxivar, es va tornar a obrir, no sé què, tal, i al final, amb tot això, el PP va agafar un càncer, es va morir, es va tancar la causa perquè el PP havia mort. Però, perdona que m'hagi allargat amb això, no, és important el context. És un tema que el vull explicar bé, diguem, per això, i perquè el PP ho va passar molt malament, i bueno, en fi, això, sí. Però jo, diguem, què queda d'això? És a dir, si a mi això m'ho arriba a dir un polític en un plató, ve Carod Rovira per dir alguna cosa i diu això, clar, jo el tallo a l'acte, o el renyo a l'acte, o el contradic a l'acte, o el faig evident a l'acte, perquè és un polític. Però ve un còmic que tothom a Catalunya coneix Rubianes, coneix el seu llenguatge i descodifica perfectament aquelles paraules, no? I clar, això és el que aquí durant una setmana no va passar res i llavors això fora de context doncs va tenir la repercussió que va tenir. Creus que l'humor, Albert, té límits a dia d'avui? És una pregunta que... Jo crec que a dia d'avui ens l'agafem en paper de fumar. Tots, I tots demanem la censura. Les xarxes han establert una nova censura, una censura horitzontal, que fa que quan algú opina de manera molt contundent d'una cosa que nosaltres no pensem igual, demanem que es quedi sense feina, que li treguin no sé què, sense adonar-nos que al revés també t'ho faran, saps? Llavors estem creant, jo crec que ens l'estem agafant en paper de fumar i que estem tots massa ofesos, diguem, no? Que hem de saber entendre les coses, perquè hauria pogut passar, diguem, un tall semblant al del Rubianes que vingui de Madrid, podríem fer-nos igualment els ofesos nosaltres, saps? Sí. I jo crec que, escolta'm, si allò no t'agrada, mira cap a un altre lloc i ja està, saps? Vull dir, no sé, tinc la sensació que hi ha una forma nova de censura horitzontal, diguem, no? Quan abans només hi havia una de vertical que encara hi és, que encara hi és. Albert, hi ha un aspecte que és molt interessant i que m'agradaria tractar, que és com a entrevistadors, no? Soc fatal perquè m'enrotllo massa. No, el context és molt important. Talla'm, vull dir, no, perquè... Em pots posar una mica d'aigüeta, porfa? Ah, sí, home. És que és aquesta, no, la teva? És aquesta, crec que sí, la natural era. Tu ets més de fred. Les tenim aquí perquè no es vegin el... Cap problema. Ets més de fred, Albert? No, i a mi me l'han posat natural també, però aquesta teva és amb gas, no? O no? No.
Ja he vist jo també que eren diferents les ampolles. Són ampolles No sé per què són diferents. diferents les ampolles. Jo em pensava que te l'havies donat diferent o alguna cosa. Però bueno, no, he sigut L'ampolla és jo. blava i No ho l'altra entenc, és... no ho entenc, però bueno, no passa res. Bueno, Lo que bueno no passa res, no, escolta, això s'ha de saber perquè... Després m'he de preguntar. Bueno, que no ho deuen saber, tampoc. Jo que tampoc, eh? A mi m'arriba, jo tinc aquesta terrassa, i m'arriba això i dic, a veure, com pot ser que sigui el mateix producte? Perquè, clar, jo quan els he vist de dos colors dic, ell la deu haver demanat Amb gas. Va, De fet, l'altre dia vaig anar a dinar amb un amic, sí. va pagar l'aigua, vaig agafar, o sigui, agafo el got per veure amb l'aigua, i hòstia, té un regust estrany, i era amb gas. Bueno, és que una cosa que passa que és molt mal parida, que és, tu pensa una cosa, posa't un líquid a la boca pensant que és un altre. O sigui, això, a vegades t'equivoques, tens copa de vi i d'aigua, no? I a vegades agafes l'aigua pensant que serà el vi i et trobes, hòstia, o al revés, no? O sigui, clar... Una sorpresa t'endús, no? Tu estàs condicionat a que dius, vale, ara veuré, ara em trobaré amb aquell gust que ja reconec, no? I de cop i volta dius, seré burro. Vale, canviem de tema, Albert, perquè t'anava a dir, hi ha un aspecte com a entrevistadors que és molt interessant i que m'agradaria tractar-lo, perquè nosaltres fem les preguntes, però els entrevistats responen. Però, per exemple, en el cas de la seva resposta, Sí. és important també com reacciones tu, no? Per exemple, si el convidat diu una barbaritat sense justificació, clar, s'ha de saber gestionar això com a entrevistat, no? És a dir, no pots riure del tot, però tampoc pot ser molt desagradable. Clar, tot això depèn del tipus de programa, Sí. del tipus de convidat, Del de quin marc, és el eh? context. Clar, jo ara no et puc donar una norma que valgui per tots els casos, diguem, no? Perquè el marge de coses que es poden dir en el teu podcast no és el mateix que si estàs treballant a prime time, a la tele pública, entrevistant el president de la Generalitat, saps? Vull dir... I llavors hi ha 1000 tipus d'entrevistes diferents i d'entrevistadors, o sigui, hi ha entrevistes que semblen interrogatoris policials, hi ha entrevistes que són més com si fos el psicòleg, que pràcticament... Una conversa, no? Sí, una conversa... Jo em trobo més còmode amb converses, diguem, és el meu estil, però no vol dir que aquest sigui el millor, saps? O sigui, hi ha maneres diferents. Allò que dèiem de mirar enrere, periodista mític, per mi, Àngel Casas, grandíssim entrevistador, ell deia una cosa que diu, jo el convidat el que faig és donar-li la corda i si es vol penjar ja es penjarà ell. Vale. No seré jo que el penjaré, Vale. diguem, no? Però li donaré la corda, saps? Llavors pensaré la manera de preguntar en la qual ja, diguem, ell ja s'hagi de mullar sense que sembli que sóc jo que vaig allà a fer-li l'interrogatori policial. Albert Tom, t'he de fer la gran pregunta i per mi és obligada. Com es fa una bona entrevista? Jo, mira, ara et puc renyar. Renyem? Però és que vull dir, és el que t'acabo de dir, no? És que no hi ha una vols norma. dir? Sí. No, ojo. No, m'acabes de dir. T'acabo de dir, no, o sigui... m'acabes de dir, no hi ha una norma per No hi ha saber una com norma. reaccionar, però no com... No, però ja... Bueno, és igual, en tot cas... M'has entès o no? Sí, sí, vale, però, vale. però és que, és que no t'ho puc dir. Vale. Bueno, però vaja, sobretot, mirant el que estàs fent, mirar i escoltar. I que sembli que li facis pensar a l'altre que el que t'està explicant és el més interessant del món. Això t'ha passat vegades d'estar preguntant i estar pensant què m'estàs explicant? Home, a vegades penso, hòstia, on és el botó per marxar d'aquí? No, perquè has d'estar molt al cas sempre, perquè Clar. si allò no t'està interessant, doncs talla-ho i ves una altra cosa, saps? Tu ho estàs veient. I tu tens la capacitat per dir, hòstia, sortim d'aquest jardí perquè aquesta persona està aquí i no surt d'aquí, no? Però sobretot jo crec que explicar històries, no hi ha res que ens agradi més que explicar històries i que la gent ens escolti. Els podcasts també són això. Poder un dels secrets del podcast és que a la gent li encanta escoltar històries. Li encanta escoltar aquest valor de la paraula, també, no? Sí, la imatge, no sé què, tal, però, hòstia, una paraula, no? Una imatge val més que 1000 paraules, sí, molt, vale, però una paraula també et suggereix 1000 imatges, no? I llavors tu
has d'acabar de portar-hi el teu, no? Albert, deixa'm fer una breu reflexió sobre el món del periodisme i la comunicació, perquè he llegit algunes entrevistes, és a dir, jo com... Fot molta calor aquí, ho hem de dir. Tens molta calor? Ho hem de dir, sí. Sí? Perquè estem en aquesta terrassa amb això, que ens està caient el sol, ens està filtrant per aquí, i... Estàs patint ara mateix? No, patint no. Patint Patint no tampoc. perquè jo aguanto bé, Vale. sense suar. Vale. Això és una sort quan estàs en un plató. Però fot calor. Fot calor. No, que es digui, o sigui, tu Que es volies digui. deixar constància de que estem passant calor. Estan veient unes cares així més vermelles, el sol així una mica... A mi se'm posa molt vermella la cara, T'anava a preguntar. Fot calor, digues. I amb les malles no passes calor? Ara ja no vaig amb malles, ara és estiu. Què vols dir? Ai, Ara perdó, és estiu, ara és però pantaló és com curt. estil de vida. No, però ara és pantaló curt. Ara és el pantaló mateix, curt. però amb pantaló curt. Vale. Pantaló curt que a vegades incorpora malla, també, Com? Bueno, ja. Jo crec que primer has d'explicar això que m'has dit, perquè potser hi ha gent que no ha escoltat el podcast i no sap de què parlem. Albert Tom, amb una conversa amb Joan Maria Pou, Sí, en el podcast, què en el està podcast, passant? per estar... Ai, què t'ha passat, perdó? Què t'ha passat? Què està Què passant? està passat? Per estar per casa estàvem debatint, no?, la raó per estar més còmode. Sí. Joan Maria Pou, què deia? Xandall, no? Sí, diu, jo vaig Normal. gris per casa, no? Aquesta roba gris. I tu, jo dic tu que- surts i dius, jo vaig amb malles. Jo Ves vaig el públic es queda així callat. Amb malles d'aquestes d'anar a caminar, saps? D'aquestes malles negres, jo vaig supercòmode amb això, i no només a dins de casa, sinó que visc en un barri aquí a Barcelona, que és com un poble, es diu el Ferró, i llavors tens com 5 minuts fins al primer semàfor. I jo, per mi, que jo sóc de poble, fins que no veig un semàfor no estic a la ciutat. I jo aplico les mateixes normes de vestimenta que regeixen a casa, que és anar amb malles, pels carrers del barri, diguem. I contra l'opinió de la meva parella, clar. Em diu que anem broma, això. Però no tens molta calor? Home, perdona, però és que a l'estiu no hi vaig, ja t'ho dic, que això és a l'hivern. No, és igual, a l'hivern. O sigui, més que calor, aquella sensació de que t'apreti tot. No, no és que no apreta, és que quedes, o sigui, queda firme. perfectament ajustat aquí i llavors vas com més lleuger, encara. Sí? Jo almenys. No m'ho puc imaginar, Sí, prova-ho. No, provaré. O sigui, de fet, l'única cosa que I clar, provar-ho. el que explicava en el podcast, que això sí que ja és increïble, que és que un dia jo estava, com que sempre vaig pel barri així, esclar, la gent ja et té clissat, no? I un dia jo tornava de gravar una entrevista de l'Ara, surto del metro, entro al carrer de casa i anava vestit amb texans, com vaig avui, no? I hi havia un tio pixant entre els contenidors, pixant com de cara al carrer. Jo vaig veure i dic, hòstia, fot aquest tio, però bueno, dic, és igual, no el renyis, tira. I tot plegat em diu, Albert, em crida ell, diu, molt millor així com vas avui que no pas amb malles. Bona reflexió, no? I que Bona reflexió, sí, home, en aquest moment. Un altre, perquè a més jo arribo a casa i llavors li dic a l'Eva, dic, hòstia, mira què m'ha passat. Diu, ho veus? Hasta aquest tio t'ho ha hagut de dir. Per tant, ara pantalons curts, A pantalons curts, que alguns, és el que et deia, si t'has fixat, alguns d'aquests pantalons curts... Incorporen porten malles malla per sota. subterrànies, Malla subterrània. T'entenc. Doncs algun dia m'ho posaré, Albert. Prova-ho, ja m'ho T'enviaré un correu, Albert, m'ha agradat, ja està, sí, bones sí. sensacions, bona percepció. Bueno, mira, cadascú té les seves manies. Jo vaig escriure un llibre que es deia El dia que vaig marxar, fa 4 anys el vaig publicar, que és una història que em vaig anar uns mesos a la Provença. Quan va acabar el convidat, em vaig anar uns mesos a la Provença a estudiar francès, bueno, fer com un parèntesi, diguem, no? I allà va ser la primera vegada de la meva vida que em vaig endur el coixí de casa. Vale. El coixí del meu llit, me'l vaig endur, com que havia de passar mesos allà, vaig pensar, hòstia, avui el meu coixí. A partir de llavors, encara que me'n vagi només una nit, allà on sigui Te del l'emportes. món, me'n vaig amb el meu coixí. Bueno, una mania com una altra. Doncs no saps la de gent que es va llegir el llibre i em deien jo també soc del club del meu coixí, vaig a tot arreu, encara que vagi a l'hotel més bo, no sé què, jo me'n vaig amb el meu coixí, no sé si... Vull dir que de manies n'hi ha per tothom. Una bona mania. Sí. Albert, t'anava a preguntar una breu reflexió sobre el món del periodisme i la comunicació, perquè hem llegit entrevistes diferents que has concedit als mitjans de comunicació i en algunes has dit, per exemple, que la política potser ha agafat un pes massa rellevant en la grella de TV3, no? Jo he dit això? No pot ser que ho hagis dit? Bueno, jo crec que si mai ho he dit, que no sé si ho he dit,
no correspon a l'època actual. Poder fa 4 o 5 anys. Sí, clar. 4 o 5 anys. Però és que jo crec que a l'època del procés, per entendre'ns, la política va agafar molt pes a tot arreu. Massa pes, vale. Molt pes a tot arreu. Molt pes. Diguem, no? I llavors, esclar, a vegades no pots viure només d'una cosa, no? Des del punt de vista d'un mitjà de comunicació, no? Que està bé que tenir-ho una mica més diversificat, no? Potser vaig dir això. De fet, tens tota la raó del món, perquè era fa 4 o 5 anys que eren en aquest moment efervescent de tota la política espanyola i catalana, i t'anava a preguntar, a dia d'avui, creus que la política té massa pes a la grella de TV3? No, a dia d'avui potser hauríem d'anar a l'altra banda, segurament, no? Però és que al final estem en un moment políticament a Catalunya doncs, una mica complicat, no? Vull dir, estem en la ressaca d'una cosa que va ser brutal, que jo penso que haver viscut el que es va viure el 2017, dubto que visquem un altre moment tan intens políticament com el del 2017, vull dir que això jo crec que és una cosa a favor, perquè hòstia, has viscut un moment molt potent des del punt de vista de la història, no? Però allò no va acabar bé, i va acabar molt malament i encara estem en una fase com molt depressiva, ressacosa d'allò, no? I què n'opines, Albert, de la gent que diu que en els mitjans, sobretot públics, ara es parla més castellà que català? Jo penso que això és mentida, perquè hi ha una cosa que m'agrada molt, i de fet és una secció que faig cada dia amb el Ricard Ostret, que es diu Quiosc Vintage, m'agrada molt l'hemeroteca, m'agrada molt mirar enrere. I tu vas al principi de TV3 als anys 80 i dia per altre trobes a les cartes del director de l'Avui cartes contra TV3 i contra el programa de l'Àngel Casas i contra el programa de no sé qui, perquè porta entrevistats castellans. Vale. I després això va passar una altra vegada als anys 90 amb la Júlia Otero, amb el Buenafuente. Jo mateix portava molts entrevistats que ara jo què sé, jo havia portat l'Isabel Pantoja, te l'he dit abans. Si Isabel Pantoja ara anés a un programa de TV3, doncs seria molt crític. O sigui, TV3 és una cosa molt llaminera per ser criticada a cada moment en funció de l'interès polític que correspongui, diguem, no? I jo t'ho dic perquè jo sempre he treballat en català, sempre. I estic molt orgullós de només haver treballat amb la meva llengua. Jo trobo que això és fantàstic, com ho ha fet molta altra gent i com respecto la gent que ha fet altres opcions. Però des de, diguem, la legitimitat que et pot donar haver-ho fet tot en català, penso que no és veritat que TV3 només se senti castellà. Vull dir que hi ha gent dins de TV3 que té més cura i que en té menys, i dins de tots els mitjans de comunicació, sí, i a vegades amb el català que fem servir, doncs, a tot arreu, vull dir, a TV3, a RAC1, a qualsevol mitjà, doncs a vegades penso, hòstia, aquí hauríem de tenir una mica més de cura, però vaja, no crec que sigui el gran problema. Jo també aposto, Albert, pel català, tot i que sí que és veritat que de vegades, mira, el meu personatge preferit per entrevistar idíl·licament és Melendi, que és el meu cantant preferit. Ah, sí? Clar, seria en castellà l'entrevista, evidentment. T'ha costat, és a dir, entrevistar personatges en castellà, el fet de canviar la llengua, perquè, clar, no estàs acostumat, jo no parlo el castellà diàriament. Sí. Jo estic molt més còmode en català que no pas en castellà. Sí, clar, totalment. Totalment és així, però això, aquí no hi ha cap connotació política, aquí és amb quina llengua estàs més còmode? En català, claríssimament, sí. Albert Om, periodista comunicador referent a casa nostra, moltíssimes gràcies per aquesta conversa interessantíssima. Gràcies a tu. Guardiola TV. Abans d'acabar el podcast, com sempre faig amb els meus convidats, Albert, mar o muntanya? Mar o muntanya? Mar. Per què? O sigui, t'he contestat mar és a dir, si hagués de prescindir d'una cosa, saps, com a moment únic potser et diria muntanya, però si hagués de prescindir d'una cosa, prescindiria la muntanya i tindria el mar a prop, sí. Estic igual que tu. Sí. De fet, jo sempre dic que a la imatge d'un paradís hi ha un mar. Sí. Clar, la illa. Sí, el mar... El mar és diferent, et desprèn coses diferents, no? Tu i jo no som més de secà, diguem, d'Osona o de la Garrotxa,
Però jo, per exemple, que penso que un dia m'agradaria tornar a viure fora de Barcelona, ara m'agradaria més tenir el mar a prop que no pas anar a una comarca d'interior, segurament, sí. Albert, bicicleta o patinet elèctric? Ah, bicicleta. Per què? Bicicleta perquè hi he anat molt més, hi he anat molt per aquí a Barcelona, ara fa anys que no, ara em fa por, però hi he anat molt més. Patinet elèctric, crec que no tinc l'estabilitat que requereix un patinet elèctric. Albert, quin consell li donaries a una persona que s'inspiri en tu, no? I en la teva manera de fer, en la teva trajectòria personal i professional per començar una nova carrera, tant sigui més petit com adolescent? Primer que s'inspiri en més gent, que no s'inspiri només en un. I després que això és molt llarg, que la gràcia no és el que surt primer, sinó que la gràcia és que si t'agrada aquesta feina la puguis fer durant molt temps. I a vegades això no passa amb la gent que té molta pressa per sortir el primer. Tens algun projecte? No te'l diré. D'aquí poc? No te'l diré. Sí, m'agradaria escriure un altre llibre, estic començant a escriure, sí. I esperant i treballant perquè el podcast, el que t'ha passat amb el Pou, vagi creixent com està creixent. Hi haurà una nova temporada del Convidat? O es va acabar allà? Jo crec que es va acabar allà, han passat 10 anys i podria ser-hi, sí, podria ser-hi. No ho sé, és que aquestes coses de mai més, no, jo no dic mai més a res. Pot passar tot, no? Pot passar tot, però no està entre els meus projectes més immediats, però no saps mai. Albert, finalment, amb què estàs obsessionat ara mateix? Amb què estic obsessionat ara mateix? És bona aquesta. M'agrada tant fer pensar a una entrevistador com tu. No, és molt bona aquesta pregunta, perquè no te la vull contestar. O sigui, no vull sortir-me'n així fàcilment. No, jo diria que estic obsessionat a trobar... És l'última del podcast, contesta amb la forma sincera, 100%. No, t'ho he contestat tot sincerament, Vale. Però vull dir que ara et podria dir, sincerament, jo què sé, estic obsessionat amb l'hemeroteca perquè estic fent la secció cada dia. Vale. No, personalment diria que estic obsessionat a trobar el punt just, que és molt difícil, entre treballar i viure, saps? O sigui, trobar un punt amb què, això que et deia, que facis coses que et vinguin de gust, però que no et monopolitzin tota la teva vida, no? Sinó que també, jo ara estic disfrutant molt aquests 2 últims anys, que cada dia és diferent, no? Avui això ho estem gravant a les 12 del migdia d'un dijous. Hòstia, doncs, si m'haguessis fet aquesta proposta jo amb un programa diari, hagués dit, no puc, Guillem, no puc fer aquesta entrevista. Doncs mira, he vingut aquí, he passat una bona estona, saps? Aquest punt de dir, bueno, tens una edat, has treballat molts anys, ara has de saber trobar aquest punt, no? I jo, com que m'engresco molt fàcilment amb coses, saps? A vegades m'he de frenar per dir, no, ara toca més aquesta altra... Per mi aquesta seria l'obsessió d'ara. Bona resposta. T'endús un bon record, Albert, d'aquesta conversa? Molt. Però ara jo, veus, ara et preguntaria, i tu? Amb què estàs obsessionat ara, tu? Digue-m'ho. Estic obsessionat ara mateix en estructurar com puc fer, perquè tinc moltes entrevistes a la recàmera, i m'estic plantejant fer 2 entrevistes setmanals, és a dir, publicar-ne. El típic podcast de cada diumenge o cada dimecres i diumenge. I ara mateix estic obsessionat en com puc reestructurar tot això i com puc ordenar tot aquest format. Però reestructurar vols dir, o l'obsessió és això que estic fent, que m'agrada molt, com m'hi puc guanyar la vida? No, això ja ho tens resolt? Això estic obsessionat, però això ja està resolt. Això ja està resolt? Està resolt en el sentit de que he agafat el camí per començar a fer-ho, Això no em preocupa. Estic obsessionat ara en coses més tècniques com aquesta. Albert, dona'm algun consell. Albert, dona'm algun consell. No, que jo trobo... Et volia fer aquesta pregunta perquè pensava, no sé, intuïa, m'imaginava que potser la teva preocupació ara, o obsessió, com deies, és dir, hòstia, això que m'ho passo tan bé, això que sóc tan lliure, que no li he de demanar a ningú a qui vull entrevistar, a qui no, que vinc aquí, que planto 2 càmeres, una càmera i un mòbil, i jo aquí sol, i vinc a Barcelona i que m'ho passo tan bé, hòstia, això m'hi he de poder guanyar la vida amb això, saps? Com aconsegueixo això? Que vaig amb patrocinadors, vaig amb Patreons perquè paguin alguna cosa, perquè, saps? Estic al camí, és que no paro de moure'm. Però és que això és fantàstic, vull dir que jo
Jo consell cap, però t'animaria molt a continuar. Seguir, no? Sí, aquest punt de trobar el teu espai de llibertat, diguem, que em sembla que el tens, no? I, bueno, no sé, molta sort. Albert, Que vagi molt bé. un plaer, moltíssimes gràcies, tu, de Guillem. veritat. Nosaltres, com sempre, ens veiem al pròxim podcast. Que vagi molt bé. Això, aquests gestos, això és podcast.